El que fem nosaltres ara és desplaçar-nos fins a Ràdio Montblanc, perquè allí tenim la nostra companya Gemma Bufies. Gemma, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda, Escolta, com esteu? històries de quilòmetre zero són les que coneixerem al llarg dels propers minuts. Jo deia en la introducció d'aquest segon tram de Carrer Major que avui entraríem a la biblioteca, llibreria, si més no agafaríem un llibre. Exacte. Doncs sí, avui farem literatura local, d'aquesta, com tu deies, de quilòmetre zero, que és allò que caracteritza el carrer Major. Perquè aquest dissabte que ve, avui sí, dia 25 de febrer, es presentarà a Montblanc un llibre d'un montblanquí. I sobre la vida d'un montblanquí i escrit per un montblanquí, d'acord? És en Xavier Borrell, que és l'autor de la vida, del llibre Vida i afusellament de Mariano Borrell Aguilar, Marian de la Fàbrica. Benvingut a Carrer Major. Gràcies, moltes gràcies. Fa poc, Eduard, quan tu encara estaves gaudint de la baixa, vam entrevistar també un altre montblanquí que havia fet un llibre de les memòries del seu avi. I avui reprenem aquest fil i, curiosament, aquest 2023 ens porta una rèplica, no? És un montblanquí que escriu sobre la vida del seu avi. Sí, exacte. No sé si es pot considerar el més normal del món. Per mi és algo extraordinari, perquè jo no vaig conèixer el meu avi i, a més, no vaig tindre notícies d'algun detall de la seva vida fins que ja he sigut molt gran. Per tant, per mi és un llibre extraordinari, encara que sigui la vida d'un avi. Doncs ell va ser afusellat l'any 39 i, per tant, és un tema fascinant de conèixer des del meu punt de vista i ara en els lectors per què va ser així, no? Com sorgeixen aquestes ganes d'estirar d'aquest fil que moltes vegades en aquestes memòries familiars hi ha llacunes en el temps, no? Perquè, clar, estem parlant, no és perquè sí que jo hagi començat dient de l'avi, perquè això no ho va fer el teu pare, això ho està fent el net. Sí, a veure, no va fer el meu pare perquè potser no tenia ganes de fer-ho. I, a més, jo en el llibre dic que hi ha un espai on la por, la represàlia, és a dir, allò que dius, el silenci et garanteix els poder sobreviure, doncs t'origina el que no es parli o no s'escrigui d'una sèrie de fets que avui en dia encara no es coneixen, no? Per tant, imagina't fins on ha arribat el silenci sobre fets que van succeir, en aquest cas, i fonamentalment, durant la Guerra Civil i a final de la Guerra Civil. Però això comença per una conferència que vaig anar l'any 2003, en la qual es parlava, era una conferència sobre l'afusellament del general Batet. I quan vaig sortir, el general Batet també el van matar, el van afusellar d'una manera especial, si es pot dir així, i quan vaig sortir vaig dir, ostres, noi, a veure, vens a escoltar per què van matar el general Batet, que per cert era descendent de Montblanc, i no coneixes absolutament res del teu avi. Alguna pinzelladeta que el meu pare explicava en foros privats i res més, no? Llavors, dic, ostres, com pot ser que et dediquis el teu temps a saber què ha passat amb el general Batet i no coneixes el del teu avi? I aquí va començar la xispa de voler investigar qui era el meu avi i per què el van afusellar. Senyor Borrell, entenc que tasca complicada, tenint en compte això, que les fonts orals gairebé no hi són o són inexistents, i això que vostè ens està explicant és una situació que s'ha repetit en moltes altres famílies. Hi ha aquests buits, aquestes llacunes que ara comentava la Gemma, perquè les famílies no en volien parlar, per por a represàlies, perquè se n'avergonyien o perquè no en volien parlar. Ve al cap ara, per exemple, el meu avi va anar a la guerra amb la lleva del biberó i pràcticament, jo no el vaig conèixer el meu avi, però pràcticament tampoc s'han arribat a parlar mai a la família de com va ser aquella experiència d'uns nanos de 17 anys agafant els fusells. Aquest és el gran problema històric, no? I aquest és el gran problema de la repressió que hi ha hagut en aquest país durant molts anys
I no sé si encara afirmar que encara avui en dia, no? La veritat és que no té cap sentit que no coneguis què va passar amb la lleva del biberó, que sí que segurament a nivell general es coneix, però sobre el teu avi, doncs sobre el teu familiar, que no en sàpigues absolutament res. Això és el que també em va passar a mi. Això, a partir d'aquí dius, home, d'on has tret les fonts? Jo encara he tingut la santa sort de que quan vaig començar a escarbar en aquest tema hi havia una montblanquina, i vàries, però sobretot la primera, la Francesca Fabregat, que havia treballat amb l'avi a la fàbrica de Cal Cardús. Llavors, després d'obtindre la primera informació, la meva mare em va dir, home, et prepararé una entrevista amb la Francesca i t'explicarà com era el teu avi. I a partir d'aquí, de tindre jo un concepte en funció de la documentació judicial, vaig veure que allò era una trama que no tenia cap sentit, que no tenia cap realitat en tal com era el meu avi. I aquí ho vaig deixar. Així estem parlant de l'any 2004, val? I ho vaig deixar. I aquí es va acabar el tema. Jo vaig conèixer qui era el meu avi, per què l'havien afusellat i qui hi havia dins de la trama del seu afusellament. Bueno, tu m'has explicat fa una estona que has arribat aquí als estudis, clar, que tu comences a estirar aquest fil d'aquesta montblanquina Francesca Fabregat perquè el teu avi portava una pàtima que era distorsionada de com era ell realment i per això, no? Doncs crec que és la teva mare que diu no, vés a entrevistar aquesta dona perquè ell el va conèixer en primera persona. El teu avi portava a sobre seu molts càrrecs delictius i clar, segurament tu tenies com una imatge com era el meu avi de veritat. Jo quan vaig acabar de llegir el dossier vaig dir, hosti, el meu avi és que era com un bàrbar, no? Dius, tal com el defineixen, el descriuen i li posen els càrrecs. Però pensa que els testimonis que va passar sobre ell tenia 31 càrrecs. Dius, ostres, llavors, clar, quan ho llegeixes amb ulls innocents de la formació de l'espíritu nacional que sóc jo fill d'aquesta època, no? Dius, ostres, què va passar aquí, no? I aquest és el motiu que va fer que s'originés una miqueta aquest rascar i saber si això era així o no era així. El títol del llibre, com dèiem, és Vida i afusellament de Mariano Borrell, però després, Aguilar també, és Marian de la fàbrica. Això no és perquè sí, tampoc. Per què surt aquest Marian i aquesta fàbrica? Bueno, el meu avi va vindre a Montblanc, que no és originari de Montblanc, va vindre a Montblanc l'any 1924. Ara farà 100 anys. I va vindre perquè el senyor Cardús tenia una fàbrica textil, es coneixien, van fer formació textil junts, inclús van fer belles arts junts. Els que dissenyen teixits han de tindre aquesta creativitat també, no? Bé, i llavors ell va vindre l'any 24 a dirigir la fàbrica de Cardús. Llavors, des del 24 fins al 39, és a dir, jo sempre dic, ell va estar 14 anys a Montblanc i la va viure més aquesta població que jo, que en tinc 68, no? Per què? Perquè la seva vida és una vida intensa, socialment parlant, però algo extraordinari. Bé, això és el que a mi inclús m'explica coses de per què va acabar tan malament, no? Perquè era un home molt introduït en la vida social i política d'aquell moment. Vull dir, aquí llavors ser d'un partit doncs era el que tothom havia de ser quasi, no? D'un partit o d'un sindicat. Sindicat segur i, a més, doncs, en una fàbrica encara amb molta més raó. I en aquest context en què es creen també els comitès de milícies antifeixistes, s'assenyalava molta gent. Bueno, per on vols que comenci? Per la fàbrica o pels comitès antifeixistes? Per on vostè vulgui. No, és cert. El que passa que, clar, el tema dels comitès antifeixistes amb la fàbrica no tenia massa a veure, no? Vull dir, perquè ells el que dirigien en aquell moment era la vida de Montblanc, no? Per tant, la vida fabril, evidentment, que el que volien era que la vida continués normalment quan el 36 hi va haver el sollevament, no? Però
Sí que és cert que la fàbrica era una fàbrica, a més, majoritàriament de dones treballadores i, per tant, bueno, tenia unes característiques molt pròpies, no? I el que també és cert és que jo és un dels exemples que penso posar el dissabte, no? Un dels exemples que dic, a la fàbrica de Cal Cardús hi va haver, com a totes les fàbriques, moltes vagues, no? I la de Cal Cardús, a veure, t'ho diré al revés. Si jo et preguntés quina vaga és la que tu coneixes més famosa a Catalunya, no sé si em contestaràs o no. Canadenca? La canadenca, perfecte. La canadenca va durar 40 dies, la vaga de la canadenca. La de Cal Cardús va durar 88 dies. Llavors, clar, la que es coneix, perquè lògicament la canadenca era a Barcelona, doncs és aquesta, no? Però la de Cal Cardús la va multiplicar per 2. Per tant, va ser una vaga important. És el que precisament la Francesca Fabregat deia la vaga del duro. És a dir, s'estava jugant allà 5 pessetes de sou amb aquesta vaga. I, bueno, aquí va intervindre l'Ajuntament, la Guàrdia Civil, el governador civil. Bueno, clar, es tractava de solucionar una mica l'entramat laboral, no? Bé, jo també puc explicar alguna anècdota, encara que no l'explicaré ara, perquè si no el dissabte que explicaré. No, mantindrem aquí la incògnita, que no es malinterpreti tampoc la paraula. Estem llançant caramelets per tal que el dissabte la presentació sigui lluïda i almenys aquells que ens estan escoltant, siguin de Montblanc o de la contornada, doncs tinguin també el desig de participar. Quan ara ha acabat tota aquesta cerca i publica el llibre, coneix, es fa una idea exacta de com era el seu avi? Sí, perfectament. Jo crec que jo vaig afegir-hi una conclusió, no? I llavors jo destripo el mon avi en diferents aspectes, com era la feina, com era familiarment, com era socialment, com era políticament, i bueno, i jo, el meu ròtol, si li hagués de posar sota un ròtol, era un animal social. És a dir, era una persona que se li va complicar la vida perquè no sabia dir que no en els que li demanaven alguna cosa. Amagar gent a casa seva, ell va ser jutge de pau i jutge de primera instància, i tot això perquè li van demanar. Per tant, era un animal que no sabia dir, escolta, a mi deixeu-me en pau, no? Sinó que s'implicava. Llavors, aquest tema és el que per mi el va arrastrar en el final que va tindre. Déu-n'hi-do. Ara ens quedarem amb ganes de conèixer més d'aquesta història, però haurem d'anar a publicitat i ens quedarem amb un pam de nas. En tot cas, incorporarem a l'agenda, abans de marxar de cap de setmana, l'acte de presentació d'aquest llibre, Vida i afusellament de Mariano Borrell Aguilar, Marian de la Fàbrica, perquè qui vulgui aprofundir en la seva vida i alhora conèixer el senyor Borrell, m'ha agradat molt de parlar amb vostè, pugui fer-ho. Estic convençut que ens veurem, ens retrobarem aviat, senyor Borrell. Perfecte, moltes gràcies. Estaré encantat d'estar amb vosaltres. Ha sigut un plaer. El plaer és nostre. Gràcies també, Gemma Bufies, des de Ràdio Montblanc. A reveure. Adéu-siau.